Avui encoixinarem els camins per evitar herbes rebels com aquesta. Sovint estem motivats a plantar i no ens en recordem de les males herbes que ens van naixent al voltant de l'hort. Llavors avui el que farem és cobrir tots els camins. Intentarem evitar tota aquesta feinada extra que ens vindrà si no treballem. Ho escampem d'una manera una mica uniforme i el que farem, al anar-ho trepitjant, ja anirà quedant més compacte.